Avui enfoquem. Hola internet, què tal? Avui comença una sèrie que crec que es dirà alguna així com Coses de Barcelona. En aquesta sèrie m'agradaria parlar una mica de la història de la ciutat, de la política municipal, dels problemes socials que té. En el primer vídeo de la sèrie vull parlar amb Adrià Pujol sobre el relat municipal, que és una cosa que a mi em té una mica obsessionat. El relat municipal és aquella idea de ciutat que des de l'administració es ven tant als ciutadans com a fora. No? Doncs l'Adrià Pujol, antropòleg i escriptor, parlarà una mica del concepte del relat municipal i també de com ha anat canviant des de Pasqual Maragall al govern Colau d'avui en dia. El que ha passat amb el que tu en dius relat municipal, que m'agrada bastant, la idea de relat municipal, que és una mena d'eufemisme per no dir relat oficial de la ciutat, el que ha passat a Barcelona ha passat a tot arreu des que les ciutats existeixen. Com vols que sigui Barcelona? Més verda. Més transitable. Amb més parcs. Més música. Més teatre. Més cultura. Més neta. Més esportiva. Amb més escoles. I més mercats. Més festes. Més art. Més bonica. Més oberta. Més Barcelona que mai. Barcelona, els governants fabriquen un relat, el gran Pasqual Maragall, que trenant relats era molt bo, i suposo que el seu equip també. El que succeeix aquest any és que aquestes obres es començaran a acabar. Que vostès, que són dels que encara ballen bé, perquè hi ha molta gent que, clar, fan un ball que jo quan hi vaig ja no puc ballar, perquè no en sé, doncs vagin a ballar. Demano que la gent faci pinya i que participi, i a més pedagogia, és a dir, que els ciutadans de Barcelona, sense tampoc embafar i sense apretar massa ni pressionar, però sí que expliquin la seva ciutat. No allò de dir sempre que som els millors, que amb això, amb el qual segurament encara acabaríem, jo crec que es veuran una mica els que ens visiten, sinó explicar sincerament el que creiem que és la nostra ciutat i ensenyant allò que moltes vegades en una ciutat tan atapeïda, si no s'ensenya, no es veu. Arquitectes, sociòlegs, etc. Tota aquesta gent va trenar un relat que anticipava el que seria Barcelona durant i després dels Jocs Olímpics. És a dir, van començar a parlar d'una Barcelona que no existia, van començar la casa per la teulada, diguem-ho així, abans d'arreglar-la, abans que els índexs de justícia social pugessin, abans de les injeccions de diners des de l'any 86 fins al 92, abans de tot això s'havia de fabricar un relat de terra promesa. Javier Mariscal ha presentat aquest migdia la mascota dels Jocs Olímpics del 92 pintant un bosset a la samarreta de l'atleta de Viladecans Maricruz Díaz. El gos encara no té nom definitiu, ja que segons el dissenyador un dia es neix i un altre dia és el bateig. Javier Mariscal ha dit en la presentació que el seu interès era fer un personatge simpàtic i que agradés a tothom. Jo espero que després de molts anys o uns quants mesos aquest gos, la gent lo veu i diu mira, això és Barcelona. I aquest animal siga el més simpàtic de tots. Una mica, amb un mig somriure mediterrani, perquè tampoc ens ho creiem del tot, però sí que la ciutadania va dir doncs potser sí, que aquesta ciutat tronada o rònega o petita o mal gestionada potser sí que pot ser una altra cosa i entrar a la lliga de les ciutats europees o del món, les ciutats contemporànies. Jo crec que va funcionar bé el relat maragallà o olímpic, perquè l'any 92 i l'any 86 hi havia més gent que tenia memòria de l'any 39. És una qüestió de relleu de memòries. És com la torxa olímpica, que hi ha rellevistes, doncs aquí hi ha uns relleus de qui porta la torxa de la memòria de la ciutat. Clar, Barcelona, una vegada més, ha de reduir marxa i parar el motor l'any 36, 37, 38, 39, tot el dels anys 20-30, tota la potència, no només comercial, sinó intel·lectual, de connexió amb Europa, etc. Tot això s'ha de parar. El franquisme, tothom ho sap, encara que no tingui memòria, tothom sap que és una cortina de grisó. I el 92 cala perquè els que recordaven el 39 diuen per fi. We're getting ready for 92. An entire city moving in the same direction, linked in a common effort, working to attain spectacular results. So that Barcelona
is one step ahead of its own future. Barcelona, more than ever before. I així va anar. Ara bé, una cosa és el relat municipal, el que prometia, el que va arribar, que de coses ja en van arribar, i l'altre és el que n'ha quedat. We're here in Barcelona. We just had a 14-hour bus ride, so we're not very happy. We're about to do a 2-hour walking tour of Barcelona. Barcelona. Tampoc és bo abusar massa de dir que per culpa dels Jocs Olímpics hem arribat on estem. Estem on estem perquè Barcelona no flota sola per l'espai. Estem on estem perquè Barcelona va voler entrar en una lliga, el preu de la qual per jugar-hi és aquest. I a més una lliga on no hi ha marxa enrere. O si n'hi ha és una marxa de temps llarg, o sigui, perquè Barcelona torni a ser una ciutat amb menys gent de fora. I parlo del turisme, i amb menys ínfoles i menys tonteria i menys inversió, menys capital privat per tot arreu. Això requeriria posar el fre de mà durant un segle. Més o menys el segle acabat de l'exposició universal als Jocs Olímpics. Els que van entrar ara, els comuns, han mirat de trenar un relat damunt d'una població que està esgotada, relativista, o sigui, en qüestions de relats, el barceloní està esgotat. El que té memòria dels Jocs Olímpics, el nou potser sí. O sigui, gent que no recorda els Jocs, potser sí que pot reviure aquesta mena d'esperit col·lectiu i animat de tots a una, i els comuns, i la justícia social, i aturarem els pisos il·legals, regularem el turisme, regularem els preus, regularem les terrasses, millorarem el transport públic, serem ecològics, vale, tot aquest relat, tot aquest paquet és meravellós, però els que tenim memòria sabem que entre relat i realitat hi ha un decalatge insoluble, tenint en compte també que els comuns estan en minoria. Barcelona es va obrir al món, però sobretot es va obrir als seus ciutadans i ciutadanes. I una de les coses que segurament ens deixa com a llegat més important, aquella experiència, és que la ciutat es va saber convertir en un projecte col·lectiu cap endins i cap enfora de la pròpia ciutat. Jo no crec que hi hagi connexió entre relat Colau i relat Maragall. L'altre dia, el 25è aniversari dels Jocs Olímpics, el discurs de la Colau donant les gràcies al Maragall era horrorós. Era horrorós perquè no hi havia manera de lligar-ho, però és que no hi ha manera possible. Per molta bona fe que hi posin, que no la nego, però no hi ha manera. Segueix així, guapíssima. Cuida-la. I estima-la. Barcelona, posa't guapa. Truca'ns, ens ocuparem de tot. Si és que no es pot aguantar. Per exemple, si vas a Roma, els romans no són cosmopolites. No ho són, i no passa res. I Roma és una ciutat del món. I a Roma hi ha més turistes que aquí, si ens hi posem, però els romans són romans, allà estan i els és igual. Ara, el relleu de memòria romana, en aquest cas, connecta amb l'imperi romà. Són coses molt diferents. Aquí es connecta amb una ciutat vençuda i aquest relleu memorístic dels Jocs Olímpics no ha pogut esborrar, ni té per què fer-ho, el fet de ser una ciutat de segona, tirant a provinciana. L'altre dia ho deia molt ben Francesc Serés en un article, una ciutat que per molt cosmopolita que sigui viu d'esquena al seu territori immediat, no està connectada, no es pot viure a Manresa i treballar a Barcelona perquè no arribes ni mai a l'hora, no hi ha res. L'esperit és cosmopolita, però si ens ho hem d'anar dient cada 2 per 3 vol dir que no és veritat. Serà la festa de les festes. La festa de la trobada. 5 milions de persones. 5 mesos de festa. La més gran del món. La primera vegada. El Fòrum. ¿Te la perdràs? Fòrum Barcelona 2004. Una trobada que mourà el món. El Fòrum va voler ser la cirera del pastís, la culminació del procés olímpic, si vols. I no va funcionar. Primer es va arreglar la ciutat a nivell de decorat, es va millorar la ciutat, rondes, la famosa en Barcelona mira al mar i coses d'aquestes, i un cop ja miràvem al mar llavors s'havia d'anar pel tema social, multicultural, fora racisme, fora dogmatismes, fora doxes religioses, no va servir per res. Com que Barcelona no té estat, no és capital de cap estat, i a més és una ciutat d'un estat que té les polítiques que té, però viàries, de compensació social, de protecció, de drets, etc., com que aquesta ciutat està on està, no pot acabar de funcionar com, per exemple, Berlín. Berlín és una ciutat cosmopolita, sí,
Però les prestacions socials a Berlín, de sous mínims interprofessionals, d'ajuts al lloguer, d'ajuts a la família, són 18 vegades més que les d'Espanya. Si el cosmopolita són les dues coses. I Barcelona té la façana i la publicitat i un petit estoc destinat a ser cosmopolita, però la resta no ho té. Ho tornem a dir, vull dir, si vius d'esquena a Manresa, al Llobregat, al Besòs, d'esquena a tot, si arribar a Barcelona és un infern i sortir-ne també, doncs falta això. L'Ajuntament per això ha fet un gir, la gent, amics meus, educadors socials, antropòlegs, gent que treballa al carrer, reconeixen, i jo m'ho haig de creure, que amb Ada Colau hi ha hagut un gir. Això ho hauríem de potser arribar a reconèixer. Jo diria que... Però l'Ada Colau segueix sent l'alcaldessa d'una ciutat espanyola. I les lleis en matèria de justícia social espanyoles són les que són. D'aquí que alguns alguna vegada... No jo sóc l'últim. D'aquí que teòrics bons, forts, diguin que una de les solucions per Barcelona i per bona part de les ciutats europees o occidentals és recuperar cartes ciutadanes o simular ciutats-estat amb lleis pròpies. Si voleu més d'aquest tipus, cliqueu a m'agrada, subscriviu-vos, compartiu amb els vostres familiars i deixeu algun comentari. Ens veiem al proper vídeo molt aviat. La mascota més genial.